Benvinguts a un nou capítol de l'Auridianament. Què ens espera avui? Voleu un sumari, de veritat? Però si a vegades és millor que hi hagin sorpreses a la vida. Ja us ho trobareu. Bueno, va, seré bo, seré bo, seré bo. Un convidat que avui sí que puc dir que serà el de més edat de tots els que han passat per aquest plató. Tertúlia amb més seny que rauxa, perquè avui ens visiten padrins de la parròquia, que ens apropen a la seva vida, al seu dia a dia. Com diu la cançó de Perales, a què dediquen su tiempo libre, no? Allò? Doncs una miqueta sobre això. I una agenda que si l'hagués de dir ara mateix, amb viva veu, tot el que ens espera el mes d'abril no acabaríem. Però avui ens anirem a Andalusia, on llueix el sol, on no falta ni fino, ni manzanilla, ni rebujito. Apa, comença l'Auridianament. Avui seu al plató de l'Auridianament el lauradià, i valgui la redundància, amb més anys que ha passat pel nostre plató. I ho dic, allò, que se m'ompli bé la boca, perquè ja som 85 anys. Ai, què podria dir? Nascut, mireu per on, a Perpinyà, l'1 de gener de l'any 29. 1 de l'1, carai, festa assegurada, festa assegurada. Els seus dos cognoms són iguals i els seus pares no eren ni tan sols parents. Va ser cònsol major de la parròquia, conseller general, i per més informació em complau dir que són parents i que me l'estimo molt, i que me l'estimo molt. Sabeu de qui parlo? Doncs jo crec que millor serà veure unes imatges i si algú comença a tenir algun dubte, amb les imatges segur que us mirarem. Veiem unes imatges del convidat. Doncs sí, l'heu reconegut bé. Estem parlant del Francesc Roca Roca. Benvingut i ben trobat, Francesc. Gràcies. Estic content de tenir el convidat amb més anys i més memòria. Què ha passat? Què ha passat pel plató? Memòria relativa. No, no, molta, molta, que en tens molta, Això no, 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 no et treguis mèrits, que tens, recordes moltes coses. Bueno, però sí, sí, em recordo molt, però de totes les èpoques, Això és important. Des de quan era així fins a l'ara. Bueno, a vegades m'entretinc. I disfrutes. I disfrutes, M'entretinc a repassar-me-la perquè penso, carai, com te'n recordes d'això. Sí, sí. Doncs avui, si em permets, em faria moltíssim plaer de que em donguessis permís per fer un passeig plegats per la teva vida, però que també serà la teva vida, que serà el Sant Julià de fa uns quants anys. Indiscutible. Què et sembla? Fem camí plegats? Com vulguis. Doncs endavant. Escolta, estava dient justament que... Bueno, això sí, això ho vull dir primer. Que siguem parents. No vol dir que et tracti millor que la resta de convidats, Això que ho tinguis clar, No, això ja ho tinc clarís. Et tractaré igual de bé. Ja sé com ets. Igual de bé, igual de bé. Soc molt equànime amb això jo. No, no, és un plaer de veritat tenir-te avui aquí. I com es porta això de néixer el dia 1 de gener? Ui. Perquè, escolta, festa assegurada, Bueno, doncs sí. Sempre? Mai treballes el dia 1 de gener? Sempre, inclús, cada vegada que he fet servir i he de donar les meves dades, el que dius 1 de l'1... Sí, tothom fa la rialla, no? Hi ha una atenció a la gent, sí. Sí, sí. És especial. Home, t'assegures que no caurà mai en dia laboral? Exacte. Almenys, si no canvien les coses. I és un començament, Sí, sí. Comencem l'any? I segons em deia la meva mare, havia nascut a les 2 de la nit. O sigui, a més, acabat de començar el dia, feia no res, feia no res. Molt bé, molt bé, molt bé. Nascut, si no m'equivoco, a Perpinyà. Exactament. Si tu prefères, on peut faire l'interview en français, com vous voulez. Parlava molt bé el francès, el continuo parlant, no tan bé, però el continuo parlant sempre. Molt bé. Nascut a Perpinyà, explica'm això. Perpinyà, doncs mira,
Mon pare és fill de Sant Julià, indiscutible, i com tots, la majoria d'andorrans cabalers que no tenien propietats, no eren hereus, se n'havien d'anar a treballar fora. I ell se'n va anar a Barcelona. I va estar un parell d'anys a Barcelona fent de camarer. O sigui, va acabar sent camarer d'ofici. I clar, de quant en quant, no pas massa sovint, pujava aquí a Andorra. I d'aquí a Andorra, de la Seu fins aquí, havien de pujar amb cavalleries. O sigui, no hi havia carretera. Hi havia carretera i venien a la festa, a les festes que es feia llavors, i estava uns dies aquí i se'n tornava. I va resultar que en una d'aquestes festes es va conèixer amb la meva mare, que és d'un poble veí d'aquí, que s'ha ajuntat, i es van conèixer i es van començar a relacionar i finalment es van casar. Un Roca amb una Roca, eh? Ah, això mateix. Quina gràcia. Ella també es deia Roca. Roca, Roca. I no eren de parents de llarg. És curiós, eh? És curiós, eh? És curiós. Roca, Roca, sí. Déu-n'hi-do. I... Llavors, un cop casats, doncs, ell va optar per anar-se'n a treballar a França. Se'n va anar concretament a Perpinyà. I van marxar tots els dos a viure a Perpinyà. I allà és on vas néixer tu. Allà vaig néixer jo. Va néixer la meva germana i el... al cap d'uns 4 o 5 anys vaig néixer jo. Però vas estar poc temps, perquè em penso que en 4 anys ja remenaves per Sant Julià. Exactament. Eh que sí? Molt jovenet, penso que encara no els havia complert ben bé, ja van decidir, li van proposar de venir-se'n aquí d'Andorra i ell pues, tenia el ganxo del país també encara, havia estat molts anys a fora i van agafar els 4 trastes que tenien i nosaltres, i ens en van venir, concretament aquí a l'hotel principal, aquí a la plaça. Vull que en parlarem avui del principal, eh? En parlarem, eh? Que jo sé que guardes un record i no et va agradar gaire això de deixar l'hotel... Bueno, és que normalment hi vaig entrar, que era petitet, molt petit, eh? Sí. Quants anys vas estar allà a l'hotel principal? A la ratlla de 12 anys. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. I records en deus tenir? Doncs en recordo terriblement. A mi van passar èpoques que aquí a Andorra es va passar molt difícil, degut a la Guerra d'Espanya. Hi va haver molts aconteixements més aviat dramàtics, a vegades, que jo els seguia dins de la meva capacitat d'edat que tenia, els anava seguint i me'n recordo de moltes coses. Moltes coses dels que jo assistia, que vaig viure, que vaig estar entremig dels fets. Alguna d'aquestes dramàtiques que parlaves et ve al cap, ara? Bueno, va ser molt repetits. Un moment donat vèiem arribar la gent, els que vaien d'Espanya, amb unes condicions de plorar pels pobres. I llavors aquí havia vingut, precisament per evitar que hi hagués el drulls, havia vingut un destacament francès. Sí, el general Volart, no? El coronel René Volart. El coronel Volart, sí. I van estar tota la guerra d'Espanya i inclús una mica de postguerra i tot. I els clients van anar molt bé perquè van canalitzar tota aquesta gent, procuraven que els quins estaven en disposicions i tenien mitjans, els feien passar cap a França, cap a la costat nacional. I d'altres, doncs, de tranc, així, d'una manera discreta, moltes vegades, es anaven quedant aquí, molts perquè hi tenien parents, i d'altres perquè no tenien medis, i es van anar quedant aquí. Sants i estalvis, que s'asseguraven de no acabar malament, no? Però no van deixar mai aquest servei d'ordre entollar massa la gent aquí. Precisament per evitar col·lapses i coses. Procuraven que anessin marxant els que ens poguessin i, bueno... Parlem d'una època que la població, tu deies, eren potser 500 habitants, no? Entre 5 i 600 habitants. Però en aquella època jo tinc... Bueno, ja vaig publicar un llibre sobre l'Andorra de 1937 i amb cartes, precisament d'informes que feia el coronel René Volart, vaig esbrinar que gairebé els refugiats que venien polítics diàriament podien passar una 60ena de persones, eh? Passava molta gent. Al dia, eh? Amb una població que estem parlant de Sant Julià, que eren 500-600. És molt, això, eh? Passava molta gent i inclús hi va haver situacions dramàtiques de gent que passaven per la muntanya durant l'hivern, que es van gelar i es van morir gelats a la muntanya,
i es van baixar aquí a Sant Julià i hi va haver situacions molt dramàtiques, molt tristes. Cap guerra és digna ni tan sols de ser recordada, no? Bueno, a part del que jo recordava de menut, com que després han sentit a parlar de la gent que anaven davant, doncs... Ho has reviscut més. Ho has viscut molt, molt a prop. Sí. I, bueno, i amb això també va pujar molts parents nostres, que els hi va anar de primera a poder trobar l'estat aquí. Clar. I la majoria d'ells no, tots. Al cap d'un temps, de refer-se o bé d'allò, se'n van anar tots cap a Sant Sebastià, passant per França. Sí, per la banda menys ocupada, per dir-ho d'alguna manera. Exactament. Tu parlaves de la teva mare, que era de Castellciutat, has dit? Castellciutat, sí. La Concepció Roca Marfany, però ella es deia Marfany de segon. Era parenta de Cal Marfany. Un cognom molt laurevià. Bueno, sí. Eh que sí? Sí, efectivament. Sí. I el teu pare era Miquel Roca Baró. Baró. Recorda'ns, va, fem una mica de passeig. Ara ens agradarà els que som no tan grans, una miqueta més jovenets. Ens agrada recordar, no recordar, sinó poder conèixer aquells moments que vau viure, moments absolutament desconeguts per nosaltres, no? Per la gent que som més jove. Ah. Però com era el Sant Julià de quan tu tenies 4, 5, 6, 7, 8, 10 anys? Era un poblet totalment rural, eh? Rural. O sigui, hi havia els carrers més vells, més antics, amb edificacions també bastant tot vell, i la gent que vivia aquí, hi havia tres o quatre propietaris més o menys importants que hi vivia, si quedaven a viure els hereus, bons hereus, i les pobilles comptaven molt, i tota l'altra gent havia de marxar fora, perquè aquí no hi havia mitjans de vida de res. O sigui que era una vida molt... Molt tranquil·la. Molt tranquil·la, i es vivia molt tranquil·lament, i bueno... Com era un dia a dia d'un marrec, d'un nen, a Sant Julià? Perquè jo... Bueno, doncs jo no sé com vaig arribar, com que és clar, la meva situació, el no anar a una casa particular, estava en un local públic, potser penso que és el que em va fer despertar més l'interès en les coses que anava veient. Doncs, mira, al cap d'un any, perquè quan vaig arribar aquí era molt petit, però ja parlava. Parlava francès íntegrament, eh? Francès. Sí. Tenia una noció de les expressions de ma mare, que parlava en català, ella. El teu pare no va parlar francès, o no va parlar català fins als 10 anys? No, exactament. Eh que sí? Fins que vaig tenir 10 anys, no em va parlar mai el català. Perquè l'aprenguessis bé, el francès, no? Em va dir, diu, mira, aquí no s'ensenyava el català, hi havia exclusivament una escola espanyola i francesa. Sí. I s'ho compartien. I sí, i a casa sempre em parlava en francès. I si li contestava a vegades, com que el català, anant pel carrer i jugant amb els quatre amics que hi havia per allà al carrer, de seguit el vaig aprendre molt de pressa. Molt de pressa em deia ell, això. El català l'aprendràs al carrer de seguit. El francès, no? I jo, francès, si el deixem estar, el perdràs. I fins a 10 anys em va parlar amb francès. I si li contestava en català, em deia, comment? Comment? Què és que ho volia dir? Ja ho havia de respondre. I en canvi, la meva mare no passava tant, això. Era més benèvola. Era més... d'aquí. Això que parlava el francès força. Havia pres el francès i el parlava correctament. Bé, però ella, si parlava en català, no passava res. No passava res. I bueno, això va anar passant el temps. Quan vaig estar un any a casa, perquè era molt jovenet, un any i alguna cosa més, potser vora dos anys, i a 5 anys, encara no havia complert els 6 anys, vaig començar a l'escola, a l'escola espanyola. Recordes algun mestre d'aquella època? Sí, hi havia un mestre que és el mestre que l'he recordat sempre tota la vida, perquè els meus coneixements de formació, de la meva formació, és totalment pensant en ell. Això vol dir que era un bon mestre? Era un mestràs. Clar, això és important. Quan et queden les coses, estan ben ensenyades, no? Exactament. Sí. És curiós, eh? És curiós, sí. Em vaig anar tenint després, quan va arribar el canvi de règim d'això,
vaig tenir almenys, així record, en fred, tres mestres més. I de cara a l'ensenyament, zero, no vaig aprendre res. En canvi d'aquest? Tot el que sabia ho recordava de cada cop. Com es deia aquest mestre? Nadal. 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 Es deia Nadal. El que no em recordo com se deia, no. És de Nadal, era de Girona. Quan, abans de la Revolució Espanyola, hi havia la República, indiscutiblement, sí. I aquí a Andorra ho consideraven l'estranger. Des d'Espanya, des de Catalunya. Sí. I els va pujar uns 4 o 5 mestres i van pujar aquí a Andorra a través de fer oposicions. Van fer oposicions per pugar, per tenir una plaça aquí a Andorra, perquè estaven més renomenats. Sí. I, clar, al ser fora del territori. I van pujar, i eren, pues, no sé si van ser 4 o 5, dels quals recordo, pues, hi havia el de Sant Julià, el Camp Nadal, hi havia un tal Ribes, que es va casar amb el Reig, amb la Paquita Reig. Sí. Que també era mestre, que poc temps després de ser aquí, de fer mestre, es va plegar de mestre i es va quedar amb la família que ja començava a treballar en el tabac. Llavors, després n'hi havia un tal Llach, que el seu, un dels seus fills, no sé si és el fill dels nets, no sé, es va casar amb una noia d'aquí a Sant Julià i feia de mestre ordinó, aquest senyor. I un fill seu, sí, sí, és un fill seu, ara penso que està a punt de jubilar-se i treballa a FEDA. És pèrit industrial. Molt bé. Molt bé, molt bé. I després un parell més que ja no me'n recordo. Però, crec que et va quedar molt marcat aquest Nadal, veig, sí, eh? Sí, sí. Terriblement. Què us ensenyava? Algo que te recordis d'aquella època, de quan eres petit, que et quedi marcat aquí de com t'ho explicaves, pues, per exemple. Eh? Fèiem de tot, de tot. Des de l'aritmètica. Fins a geografia, història. Fins a geografia, història, sí. Història d'Espanya, història europea, vaja, una mica, i de tot. També us feien, s'ensenyaven allò dels Reis Godos, també? També en van parlar, també en van parlar. És que sí, que aquelles llistes que no s'acabaven mai dels noms aquells dels godos, no sé pas per què. Tothom de certa edat se'ls ha pres de carretilla. I indiscutiblement l'escola, aquestes, les escoles espanyoles, totes les d'aquí Andorra, les escoles espanyoles estaven força ben equipades. O sigui, la República havia equipat l'escola amb un mobiliari nou, dos seients cada... pupitres de l'oceans. Que no hi haguessin mancances, eh? I tot nou, hi havia unes panòplies de mapes a tots els nivells, geogràfics, polítics, tot d'Espanya i d'Europa. Bé, és això d'aquí, aquí em va entrar la geografia. Aquí va agradar ja, bueno, molt tot, visual. Tots els temes sí. van entrar a través de, del que aprenia d'aquest senyor. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Em veig que va frapar bé, sí, sí, va frapar. I, sí. Bon, i va passar així, que vaig tenir una anècdota amb aquest senyor. Va arribar l'hora de plegar, acabar els estudis primaris, que no vaig plegar amb ell, perquè era el pobre. En el moment que em va venir la gent de Franco, van canviar, van venir automàticament tots aquests mestres fora, radicalment, tots els van treure. I recordo que el dia que es va despedir, ens ho va dir, que se n'havia d'anar, i l'home es va posar a plorar. I això... Queda marcat. Despedit, sí. Que em recordes. Sí. Bueno, total, va haver de marxar. I que va morir més aviat a la misèria, aquest senyor. Sí. El van posar de mestre en uns pobles... Perduts. Sí. Perduts, de res a poc, i va acabar que no. I, casualment, jo, quan vaig plegar d'escola, quasi de seguit me'n vaig anar a treballar. Vaig anar a prendre l'ofici d'electricitat, de l'electricista, a la Seu d'Urgell. Per això diguem sempre que ets un home amb moltes llums. Bueno. Sí o no? O il·luminat? I no, anava de cara a per anar a aquesta anècdota que vaig tenir. Sí. I casualment teníem uns parents de la Seu que ja no hi viuen, i un dels fills que... havia fet la guerra, eren diversos fills, un dels fills que eren cosins meus grans, ja
eren germans de la meva mare, per exemple. A casa de la meva germana, de la meva mare, eren 6 o 7 germans. Més nenes, menys un nen que es va quedar a casa. I vaig anar a viure amb ells, que tenien els fills grans, i un dels fills d'aquests nois, que havien passat per Quindorra i havien fet la guerra i tot això, en aquest moment era alcalde de la Seu. I vivia amb ells, jo. Estic parlant del Nadal, eh? I, bueno, vivia allà amb ells i esclar, en aquell moment, pues, acostumava a venir molta gent a picar, a veure, per l'alcalde a casa, i ell no ho volia. Res, amb això, deia, si venen a preguntar per mi, aquí a casa no arriba ningú. Que vinguin a l'Ajuntament i tot això. I, bueno, jo, esclar, també prenia la meva part d'allò. I un dia estàvem dinant, toca el timbre, i jo, que estava més aviat al costat més fàcil de sortir, diu, vés a obrir, diu, vés a mirar qui hi ha. Vaig anar a mirar qui hi havia, obro la porta, i em trobo amb el Nadal, després de 10 o 15 anys, no sé. Com a professor, eh? O potser feia més de 12. Sí. Molt envellit, va fer una certa tristor de vil, sí. De vil tan envellit. No em va conèixer. Almenys no ho va demostrar. Clar, jo tenia instruccions de dir, escolti, vostè aquí, el senyor alcalde, no rep a ningú, vagin a l'Ajuntament en tota la dada i el rebrà. Jo, davant d'aquell home, no vaig gosar dir-li que no. I li passeu. Desobeint? Sí, amb una certa necessitat, per l'impacte que em va fer el veia allà aquell home. Sí. Dic, passeu. Senteu-se. Me'n vaig cap allà al cunyó. Un escàndol de la punyeta, però amb poques paraules. Sí. Un bon crostatou. Se l'havia d'aixecar i anar a atendre. Total, van dir 4 coses i finalment van quedar que es veurien a l'Ajuntament per uns papers, no sé què. I bueno, aquí es va quedar. Però vull dir, el trobar-me amb el Nadal després de quasi 15 o 20 anys... No vas poder negar-li... Sí. Em va impactar terriblement. Clar, clar. I no devia passar segurament bé, perquè no hem pogut estar... I que també ho passava malament. Segur, segur. Fem un salt. Bé. Perdó, sí, endavant. No, és que volia fer un salt. Sí, digues, no. Què volies més afegir? Bueno, no, vaig continuar treballant a la Seu, vaig estar 5 anys amb ells. Vaig aprendre l'ofici amb una certa celeritat. I, bueno, em vaig fer un cert puesto dintre de la plantilla d'ells. Vaig treballar amb ells el temps que sigui, i quan em va semblar que ja estava bé, dic, d'acord, estic molt bé aquí, però ja sé que fem molta feina, que també us ajudo molt, bueno, jo sempre fent un paper de discret perquè no n'hi he estat. Dic, i els desempenyava un treball terrible, eh? I dic, però me'n vull anar a casa. Cap endavant. A casa actualment, ja es fan grans, no, la situació econòmica no és brillant, van fent, però no és brillant, i m'estimo més anar-me'n a casa. Oh, cony, que aquí nosaltres ens fas molta falta, que vam dir, tot un procés... d'adaptació. Quan hi ha família, sí. És sempre complicat, això, no? Sí. I, doncs, pues, no. Jo, si un dia necessiteu alguna cosa que jo pugui d'allò, ja baixaré. Ja baixaré, però me'n vaig a casa. Que t'anaves a total a 10 quilòmetres, eh? A 14 quilòmetres. A 14, eh? Que tampoc allò era... Bueno, però és que els mitjans de... No eren els mateixos, sí. De viatjar, llavors, sí. Un cotxe de l'any de matí i una a la tarda. I, sí, i s'ha acabat, sí. Bueno, total, me'n vaig pujar aquí dalt i vaig, sí, entrar i dir... D'així em vaig posar a treballar amb una família que vingui, que feien d'electricistes, i es començava a fer una obreta, no gran cosa, però es començava a fer feines. I vaig d'allò, vaig treballar un parell d'anys amb ells, i ell, el fill de la casa, que era més gran que jo, són tots morts, això. Va poder canviar de negoci, va poder fer el contraband de cap a Espanya, que llavors... Era ordre del dia. Ordre del dia. Ordre del dia. A més, hi havia molta necessitat aquí baix,
i era un contrabando molt tolerat dins de tot, encara que a vegades hi havia un cert rigor, però vaja. I va voler plegar i va dir, diu, mira, diu, saps què, l'electricitat, te la quedes tu. Sense més ni menys, diu, aquí tu tens. I com que tenien un nivell de vida mica endreçadet, bueno, jo pues, em vaig posar a treballar pel meu compte, vaig agafar tots els clients i més, tot el que es podia fer a Sant Julià, de vint més. Sí, sí. Vaig començar a treballar pues, a tot arreu. Les fàbriques de tabac, que hi havia tres o quatre, llavors ja, i bueno, jo què sé, l'Ajuntament, el Comú, i vaig fer la feina a tot arreu i vaig començar a treballar pel meu compte. I això pues, va anar creixent, i el país també anava creixent. I proporcionalment, sí. Va arribar un moment que érem una colla, érem un equip de 12 o 13 treballant a casa. Déu-n'hi-do. I portava allà un dorri a tot arreu. Sí, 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 sí. Bueno, i així, amb aquest aire, no, he d'afegir una cosa que un moment donat, al cap d'un parell o tres anys que es va per mi, els de la Mútua, sí, que era una societat, hi era, ja, que feien la corrent pròpia, perquè hi havia corrent amb una centraleta que és Sant Julià, sí, amb un servei bastant deplorable, bastant petit. Que l'any passat va fer 100 anys. Exacte. Sí. Que només engegaven la llum a la nit. Sí. I costa de creure, eh? I em van d'allò, em van demanar, home, si et poguessis cuidar tot això, allò, doncs, bueno, d'acord, me'n cuidaré. O sigui, ho vaig afegir a tot el meu plan de treball. La feinada que ja tenia, sí. I vam començar a treballar, de seguida vam entrar en negociacions amb Fassa, sí, llavors, i ja es va baixar la corrent de Fassa, i bueno, això va ser un impuls terrible per la parròquia i pel país. Per la distribució de la llum i del plat. Tot va créixer terriblement i vam anar treballant i anar creixent. La Mútua i jo 40 anys a la Mútua. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, aviat es diu, eh? 40 anys a la Mútua, eh? Fins ho vaig traspassar el Joni. Sí, sí. Quan hi va haver una ampliació de capital, sí, a la Mútua, hi havia uns moviments i llavors jo ja em feia gran, també, els anys han anat passant. Doncs pues, vaig plegar i vaig traspassar tot el... Teníem una quantitat d'eines i coses especials per treballar les línies, per el que sigui. Havia canviat una mica d'orientació laboral, o sigui que jo feia instal·lacions d'edificis, de cases, d'això, sí, i llavors havia passat a fer instal·lacions de distribució. És una altra història, sí, sí. Ho vaig haver d'adaptar-me amb bastanta pressa per poder estar a l'altura. I inclús em va donar un moment que em vaig haver de fer assessorar per gent de baix, que, bueno, total, que vaig cobrir la direcció de la Mútua a nivell pràctic, no diria tècnic, perquè sí, tècnic no ho era, però durant una colla d'anys. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Tota la vida. Fem un salt, ara, perquè bueno, que anem avançant i no ens queda molt temps. Jo vull parlar del moment en el qual decideixes entrar en política, perquè també ha sigut una, sí, etapa de la teva vida. Pues sí, va ser un moment. Home, en política, bueno, jo tenia un problema, especial perquè aquell moment, quan jo vaig néixer, per exemple, i vaig ser fins que vaig ser gran, i aquí a Andorra hi havia les lleis que hi havia llavors, sí, els antics, no sé com en deien, ja. Sí. Total, estàvem regits per les delegacions, en descompte, sí, moment, i hi havia andorrans de primera generació. De segona i de tercera. Segona i de tercera. Sí, sí. El meu pare era fill d'espanyols, ell nascut aquí. Que era de segona. Va passar a ser segona de, sí, generació. Sí. Nascut aquí i viure aquí. Llavors, normalment, jo que hagués sigut tercera generació, sí, si hagués nascut aquí. Sí. Al néixer a Perpinyà... Bueno, hi va haver una mica de... No, estira i arronsa. Hauria pogut ser-ho, però no van deixar. Sí. Per qüestions que fos. I em vaig quedar en segona generació. O sigui que vaig arribar a 17 o 18 anys, o a vora 20 anys, que era andorrà només amb 30 passaport. Però no de vot. No podia votar. No de vot. Ni tampoc de ser escollit. Tampoc. No de votar ni ser elegit. Res. I llavors va venir
vaig posar a festejar i em vaig casar amb la dona que encara tinc ara. I eren gent més aviat humil, però tenien una mica de caseta i de propietat. I vaig proposar al meu futur cunyat, o ja érem casats, no recordo, i com a dir, escolta, per què no arreglem aquesta situació i jo pugui ser andorrada en ple dret, que em podré moure més bé aquí a Andorra, en fi, tindré uns avantatges que ara no tinc. Però canviar a tercera, per dir-ho, passar a tercera generació, a través d'un pobillatge. Sí. I sí, ho vam arreglar així. Vam fer pobilla amb la dona, ho vam fer, i llavors, esclar, fer pobilla amb la meva dona, li van passar tots els diners, havien de passar tots els havers de la casa, la caseta i els horts, el que hi hagués. Sí. I bueno, llavors, això, després de fet això, dic, no, jo això no vull res, no vull res, vam simular una venda, els hi vaig vendre. O sigui, li vaig tornar a vendre amb ell perquè continués sent el propietari. Per poder aconseguir el pobillatge aquest. Era el germà gran, sí. Eren tres germans, ells dos nens i un nen. I va quedar igual i jo em vaig quedar amb els drets adquirits. Molt bé. I així va com vas a començar? I llavors vaig començar a intervenir a la vida política, doncs, vaig adherir un partit de jovent, de jovent que sempre perdiu. Tot s'ha de dir. Ah, i tant. Tot s'ha de dir. Fins que un moment donat, doncs, la cosa va anar madurant i vaig entrar en relació a través de la meva feina, com que treballava per tot arreu i per tothom, dins l'ofici, doncs, amb el Cal Reig i amb el Cairat i tot plegat. Em vaig proposar per una banda pel jovent de dir que, escolteu, no trobaven cònsol, trobaven consellers. Però no trobaven cònsol. Escolta, si voleu, jo. Cony, que tindràs molts problemes. Què patiràs? Que mal de cap, que te'n faràs un tip, que amunt que es ball. Això no ha canviat, eh? Bueno, el que és cònsol encara pateix, eh, avui? Encara pateix. Però és que llavors potser era més personalitzat. Sí, perquè tothom el trobava. Exacte. Ara potser... Sí. Ara ho han alçat. Sí, ho han jerarquitzat d'una manera... Sí. Bueno, vam fer una elecció i vam sortir elegits, vam guanyar. Molt bé, cònsol major de la parròquia. Cònsol major. Molt bé. Llavors els cònsols eren cònsols 2 anys. Sí, cert. I quedaven consellers majors de comú 2 anys més. 2 anys més, sí. Va entrar de cònsol darrere de l'amic Pintat, en Josep Pintat, sí, que havia creat uns certs impostos en aquell moment, però encara no s'havien aplicat. Els vaig haver d'aplicar jo, va ser molt dur, però la gent no ho van entendre, la gent no ho van acabar entenent. Vam intentar fer-los entrar el més suau possible, però no ho van entendre. És un tema susceptible perquè, encara avui, eh? Sí, encara aquí avui. A Sant Julià no es pagava res de res. Foc i lloc, era una misèria. Ja, clar. Es vivia el comú de Sant Julià, la parròquia vivia expenses de tallades de fusta. Sí, sí, sí. Tallaven pins, com se talla pins. I para. Marcaven tallades i tallades, venien les tallades, feien uns dinerets i millor, feien viure l'administració. Sí, sí, i poc més, eh? Ni un remés. Bueno, i va passar això, i van posar els impostos, el consulat va passar, es va començar a fer les carreteres noves, la desviació, que ara sembla dir que ja en volem fer una altra, ja està, millor dit, ja està començada. Sí, sí. I que tal la va iniciar l'amic Pintat, i jo vaig haver d'acabar-la. Bueno, prendre la iniciativa de fer-la acabar, demanant permisos i acabant de solucionar tractes amb els diferents propietaris que travessi aquesta carretera, una colla. Sí, sí. Va ser complicat, eh? Hi va haver moments de paros, van parar i... Però vau arribar a bon fi. Però vam acabar, que es va acabar. Aleluia. Bueno, la finançava el Consell de la Vall, aquell moment, eh? Sí, perquè no hi havia govern. Col·laborava amb tot el que podíem de cara als serveis, als passos, amb tot. I vam haver de firmar un munt d'escriptures amb els particulars i tot això, però sempre finançant la Vall, que
Els comuns no hi havia recursos. Han canviat un palet. Andorra, el país d'ençà que tu vas ser cònsol major de la parròquia aquells anys, fins avui. Si tu tinguessis una vareta màgica i poguessis canviar alguna cosa d'Andorra, del país, no dic de l'Aurèdia, què canviaries? Bueno, canviar... Només lamento un creixement desmesurat que han fet en molt poc temps, que ens ha posat en situacions molt incòmodes. Certament, certament. No hi ha res. Com que hi ha hagut molt, una situació de la gent viu millor, vivir millor, doncs no es pot anar a dir que la vida ha canviat. S'ha millorat molt, a nivell de vida general, hi ha hagut molta immigració, bueno, el creixement que hi ha hagut, indiscutiblement, ha sigut exagerat davant i ens ha portat una mica al problema que tenim, encara que sigui promogut pels veïns. No? Vull fer dues propostes vull fer. Aviam si em deixes. Una és que jo dic sempre que amb els padrins sempre s'aprenen coses. I primera proposta és que et vull convidar a que et quedis a la tertúlia que farem després, amb aquest mateix programa, que la dediquem a la gent gran de la parròquia. Acceptes venir a la tertúlia? Ara mateix? D'aquí no res. O sigui, farem una petita agenda i d'aquí no res ja... Què et sembla? Et puc portar... Tardarem molt, molt? Res, tardarem mitja horeta... Això rai. La tertúlia que... Bueno, quedem. Doncs vinga, va. Doncs ja està, t'has compromès ja, T'has compromès, davant de les càmeres, Anirem de presseta perquè voldria arribar abans a alguna casa. Home, sí, no, arribaràs a dinar a l'hora, això no haurà cap patir. No, és precisament per dinar, perquè tinc dues qüestions que els he de portar jo. Això no diré. Em dono fe de que, com un notari, que arribaràs, I després una segona proposta més. Com que saps que tothom que fa una entrevista aquí amb mi passa per un petit repte, que és un test, només que em donis permís per poder-te fer aquest test, també. Bueno, sí. Sí? No hi veig inconvenient. Doncs escolta, amb un convidat així, el millor és que anem per feina, Apa, cap al test. Francesc, un color. El blau. Un sentiment? Un sentiment? El que vulguis. No interpreto el que vulguis sentir. Doncs, per exemple, l'amor, la felicitat, la pau... El que tu vulguis, un que et vingui al cap. Doncs... la felicitat. Bon sentiment. Una fruita. Pràssic. Un verb. Estimar. Una paraula. Ja has dit una, no sé. Una beguda. L'aigua. Una estació de l'any. La tardor. Molt poètica. Un mes. Setembre. Un dia. L'1. I si diguéssim de gener, el dia 1 de gener. Un número. 45. Un viatge. Que hagis fet o que t'agradaria fer? Amèrica. Una part del cos. El cap. Un cotxe. Volkswagen. Una olor. El lliri. Però, noi, quina sofisticació. Una sensació. La sensació. Va, de sotmetre's a un test, que no desagradable que deu ser, això que et facin preguntes. La tranquil·litat. Aquesta és una bona sensació. Un país. Andorra. Pobre de tu que digués un altre. Una ciutat. Ciutat. O més petita. Poble.
El que tu vulguis. Sant Julià. Una cançó. No sé. No cal que la cantis, eh? No, però... Només que... Et ve al cap alguna que et faci... et recordi de quan eres jovenet, o no sé. O si no, cantem junts baixant de la Font del Gat. Muntanyes regalades. Ah, mira. Un llibre que t'hagi cridat l'atenció. N'he llegit molts, però no recordo aquí. Bueno, ja sé que és un compromís, també. Una pel·lícula que t'hagi frapat. Què diré? No em diguis Lo que el viento se llevó. No. Que és una mica vella, aquella. M'han agradat molt les pel·lícules bèl·liques, sempre. Bèl·liques? Sí. I això que ets tranquil, eh? Sí, m'agrada. Molt bé. Una flor. Una rosa. Una cosa que t'agradi molt. En quin aspecte? Des de menjar fins a la vida. Algo que t'agradi. Conduir. Ja ens ho has estat clar, també, és veritat. No t'agrada? Algo que no t'agradi gens. No sé. Deixar de conduir. A mi, no. Els despidos. Doncs, molt bé. Una virtut molt teva. La discreció. Un defecte molt teu. Molt tancaire? O que ets molt discret? Més aviat, diria discret, discreció. Per això ja et conec prou, eh? Una mania que tinguis, una mania... Bueno, mania... O no en tens? És que no tinc cap... Ni manies ni vicis? Sí que ets sa. Doncs no, no veig, no veig. Doncs acabem amb un pensament, va. Un pensament. Algú que t'agradi com a pensament, no sé. Aspiro a la salut. I la tens. I la tens. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies, pel test. Escolta, te n'has sortit de meravella, però escolta... No et pensis que et deixo escapar tan fàcilment, eh? Abans de marxar, jo deia, abans d'acabar l'entrevista, que amb la gent gran de la parròquia i de més enllà sempre s'aprenen coses. No em diguis que no, no em diguis que no. Jo vaig aprendre una paraula que no havia sentit mai, que la vas dir tu l'altre dia, que eren les enganilles. Pots explicar per la gent jove, amb aquesta càmera que tens aquí, què són les enganilles? Bueno, doncs les enganilles són una espècie de seients que s'adaptaven sobre els animals, sigui un cavall, un macho, per poder pujar les senyores. I anaven uns seients que anaven arreglats amb tot un guarniment que tenia el cavall i un a cada costat. Molt bé, molt bé, molt bé. I anaven sentats i anaven lligats, que no poguessin caure, perquè, esclar, passaven per camins i... I no era fàcil. I s'havia d'assegurar que el que estava sentat no tingués un problema de poder caure de la... del seient, clar. Veus com sempre s'aprenen coses? Veus com sempre s'aprenen coses? Jo n'aprenc molt i estic content. Això, les enganilles, existia aquest tenim, aquest costat, que és per transportar gent i concretament senyores, i després hi havia els àrguens, que els àrguens eren a dins del mateix sistema de suport, però eren com unes paneres, que hi portaven... Per portar material o per portar mercaderies. Del fruit de l'hort i coses d'aquestes. Molt bé. Doncs escolta, Francesc, moltíssimes gràcies per haver vingut avui al programa. Bueno... Haver-nos deixat passejar per la teva vida. Fer-nos recordar, fer-nos somiar. Bueno. Doncs t'ho agraeixo molt i escolta, ja saps que ara seguirem nosaltres amb la tertúlia, d'aquí no res, i et faig quedar, que avui xerrarem més amb els padrins, perquè jo ets un padrí i dels més grans, i val la pena aprofitar-te, eh?
Bueno, home, bé. Doncs vinga, moltíssimes gràcies. Nosaltres continuem. Fins ara mateix. Avui ens acompanya al plató de Laurdianament un andalús de soc arrel. Perquè sabeu de què parlarem avui? Hi ha molts actes, molts esdeveniments, moltes històries a fer aquí a la parròquia, però sobretot una que s'espera, que és la Fira d'Andalusia. Hola, Lluís. Lluís Rando. Bon dia. Ets president de l'Associació Sociocultural a l'Andalús d'Andorra, ho dic bé? Perfecte. Renoi, tu. Llarga, eh? Teniu targetes especials. D'una tacada. Mira, no he agafat ni aire. No? Ara m'he de refer, eh? Ara parlaràs tu. Eh? Escolta, què ens espera? Perquè recordem primer que res els dies, perquè llavors ja sabeu el que passa, que ho deixem pel final i se'ns oblida. Quins dies serà la fira? Doncs serà el divendres 25 d'abril, dissabte 26 d'abril i diumenge 27 d'abril. O sigui, un tres cap de setmana... Tres dies a tope. Sí, ja ho veig, ja ho veig, ja ho veig, eh? M'agrada que vinguis així, amb ganes, eh? Amb ganes. Explica'ns quines novetats trobarem. Doncs tenim moltes activitats. En principi es farà una cosa que mai havíem fet, que és una portalada com a la Fira de Sevilla. Hombre. Amb llums i demés, i que vindran les autoritats a inaugurar i farem una inauguració com si fos la capital d'Andalusia. Sí, molt bé, molt bé, molt bé. I a partir d'aquí pues, ja comencem amb actes, o sigui, sobretot és una ocasió perquè la gastronomia andalusa llueixi, és una ocasió perquè tinguem uns dies de molta juerga i... Que això segur que no faltarà. Exactament. Sí, sí. I poca conseqüència. I seguirem amb moltes activitats. O sigui, aquesta primera nit és una nit per ballar, per provar la gastronomia andalusa. I ja el dissabte tindrem, aquest any posem casetes al mig de la plaça de la Germandat. Que bé. Es posaran casetes amb productes andalusos. Que vindran empreses andaluses especialment a ensenyar-nos tota aquesta mena de coses que tenim allà i tindrem tant cursos de, així com cursos de tall de pernil, volem fer una cata de vins andalusos amb un concurs per sommeliers i sobretot una cosa que no pot faltar mai és el rebujito que farem
per tonelades. Tu ja em coneixes. Sí. Tu ja em coneixes, ja hem compartit també platós a televisió i hem parlat, eh? I ha sigut un plaer també entrevistar-te, però és que el rebujito, t'ho volia demanar, m'ho has tret de la boca, de veritat, eh? És una d'aquelles coses, jo suposo que hi ha moltíssima gent que ja sap el que és, no? Però ho explicarem. Però és d'allò que sembla que no faci res, que està boníssim, que quan fa una mica de caloreta entra de meravella, però no, i tomba allò, eh? Tomba, eh? Sí, si veus massa, tomba. Però un parell de gerres encara s'aguanta, eh? Gerres? Sí, home, sí. Tu tens molt sac, eh? Sí. Jo amb dos copetes ja estic. Allò. Bueno, nosaltres, per exemple, l'any passat teníem una taula de 8 persones i es van gairebé 8 gerres. A tota la nit, no? Mira, Andalusia... I no tothom veu el mateix. Teniu moltes coses bones. Primer, el clima. La gent, que és la cosa més divertida i més simpàtica que puguin haver, bajo la faz de la tierra, no? Després el pernil, que el pernil... Però el rebujito, com el bon fino, quina meravella, no? Explica'm com està fet el rebujito, pues va. El rebujito, n'hi ha diverses maneres de fer-lo, però la més normal, la més comú que fem nosaltres és agafem un tanque d'aquells de... que tenen, ja tenen gas de 7-Up, sí. I li fotem allà la meitat de manzanilla de Sanlúcar de Barrameda. Hombre, denominació d'origen. Exactament. Sí. Surt amb una mica de gas després al rebujito, sí. I es fica gel, una gel pilé, si es vol, i després se li acompanya amb unes fulles de yerbabuena. Això és el per farmall, aromatitzar no? I perquè tingui un sabor més bo. Però la mida és 50-50, eh? 50-50. De manzanilla, sí. I 50 de... Ja ho sabeu, eh? No és que estiguem incitant aquí la gent perquè s'emborratxin i coses d'aquestes. Però és que si el tasteu fresquet com està, és la cosa més bona que us pugueu imaginar. Ara, més dolça. És rebujito o rebujito? Rebujito. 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 Rebujito, que és com a dos buitos. I això no? Es veu, a la Fira de Sevilla es veu per tonelades. Sí, sí. Ara, si em permets, podem seguir amb el que fem el diumenge. Sí, seguim. Durant el dissabte ja dic que hi haurà taller de sevillanes al dematí, a la tarda hi haurà ball, i a la nit del dissabte hem preparat un concert de copla espanyola andaluza i portarem dos dones que són estrelles de la canció, més un laurellià també que es diu Francisco Amat, que canta molt bé i que ha cantat per tot Andorra moltíssims anys. Cantava el Bye Bye, o sigui, és un artista de cap i peus. I a més comptem amb dos cantants, que és Macarena Soto i... Es diu Segura, però no recordo. Macarena Soto i Montserrat Segura. Sí. No, Montserrat no. Sí, igual, tranquil, no? Segura. Bueno, segura. Ja, sí. I aquestes dues noies, o sigui, en diferents anys han guanyat el concurs que es fa a Cartagena, de Copla Espanyola, que ja porta 20 edicions. Sí, que no faltarà res, vaja. No falta res. I algú ruc com jo amb les sevillanes pot arribar a aprendre en aquests 3 dies a ballar una mica sevillanes? Clar que sí. Sí? Sí, les sevillanes són passos i estan... diguem com les sardanes. Sí. Però saps quin problema tinc jo, Lluís? Tenen una mecànica i aquesta mecànica es pot aprendre en... Però si has de comptar malament, perquè jo sóc de lletres, i això de comptar a mi no se m'ha donat mai massa bé, i llavors que jo em perdo sempre. Ara, diu la gent que quan m'han vist ballar sevillanes, que no en sé, que és la festa més bona que pot haver. Veure'm a mi ballar sevillanes. Millor, no? Sí, que millor? Ja ho tenim assegurat, eh? Que millor que divertir els altres, no? Què hi ha a Andalusia que tothom està sempre de tan bon humor? Pues generalment, o sigui, n'hi ha moltes coses bones, també moltes coses dolentes, però l'andalús quan té penes les canta. Sí, és veritat. I quan té alegries també. També, sí, sí. És a dir, és un caràcter, o sigui, molt obert, amb molta gràcia, que es diu. Sí.
tot i que n'hi ha molts que no tenen gaire gràcia. Sí, com jo parlant andalús, no? No, bueno, però tu no ets andalús, no? No, no, no. Descaldes en Gordany. Però n'hi ha andalusos que tampoc tenen gaire gràcia. És a dir, que bueno, pues és, suposo que és la terra, que és la cultura, que és tot un seguit de coses que han fet, que han forjat aquesta caràcter, ànima, no? Aquest caràcter, aquesta manera de ser. Com diuen a la teva terra, ojo mi arma, que arte tiene. Ojo, que calor. Ojo, que calor. I ens falta el diumenge. Sí, el diumenge també tenim tota una sèrie d'activitats que comencem per una cercavila que farem per tota la vila, pels carrers de Sant Julià, amb la gent vestida d'andalús, amb cavalls, amb una carrossa. I també després al migdia hi haurà una paella popular gratuïta i seguirem a la tarda amb un ball per la gent jubilada i en aquest ball el Comú de Sant Julià ofereix un berenar per tots els assistents. Carai, compte, sí. Jo tinc un sombrero cordobès i un traje campero que he portat alguna vegada a la Fira de Màlaga. Estàs invitat. O sigui que vindré. Bé, jo soc de Màlaga i la Fira de Màlaga és de lo millor, també. És lo milloret. I la Setmana Santa. Sí, també. I la Setmana Santa. Però avui estem per parlar de Fira d'Abril, que és una altra història. De Sant Julià. Molt bé, doncs ja ha quedat clar que el diumenge també hi ha activitat, Moltes. Bueno, escolta, doncs recordem, dies 25, 26 i 27, tothom emplaçat a Sant Julià, a la Fira d'Andalusia, que si voleu festa, voleu rebujito, voleu somriures i voleu molt olé, olé i ohú, ohú, no ho podeu perdre, No ho podeu perdre. I a més aprendreu a tallar pernil, aprendreu sevillanes, que a mi ja em toca, Sí. Que ja són hores de que comenci a ballar, Lluís, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui. A tu. Garantim segur de que s'omplirà, com cada any, aquesta fira, perquè la munteu cada cop millor. Així ho esperem. I bueno, ens veurem per allà. M'agradaria donar, sobretot gràcies al Comú de Sant Julià, sí, que ens ha posat totes les facilitats possibles perquè aquest esdeveniment sigui una realitat. Doncs ho serà i nosaltres ens emplacem, no només a continuar amb el programa, sinó a veure'ns ben aviat a la Fira d'Andalusia. Gràcies. D'acord. Seguim amb el programa. La tertúlia d'avui la dedicarem a un tema tan important com entranyable. Us imagineu quin pot ser? Doncs sí, la gent gran. Jo no sé si dir la gent gran, la tercera edat, perquè avui amb els nostres convidats esbrinarem quina és la millor terminologia per emprar, no? Però sí que és cert que m'agradaria saber com viu la gent gran de la parròquia, què troben a faltar, què canviarien, o com aquella cançó d'en Perales, no? A què dediquen su tiempo libre, no? Això no sé si cantarem avui també, però si més no, intentarem passar-ho bé. I com que per parlar de gent gran hi ha una cosa que és un requisit fonamental, sabeu quin requisit és? Doncs que s'ha de ser gran. I aquí no podíem convidar més que a quatre persones de luxe, Ja us aviso que de luxe. Laura Dians, amb una edat important, però amb una xerrera i amb un bon humor que és absolutament envejable. Estic parlant, i comencem per la meva esquerra, Josep Maria Canal, bona nit i benvingut. Bona nit. Maria Lluïsa, que és Maria Rosa Escales. Ara parlarem, A mi em té molt allò, Maria Lluïsa, Maria Rosa. Sí. Tu ets Maria Lluïsa, però tothom et coneix per Maria Rosa. Exacte. Maria Rosa, avui, Exacte. A mi em coneixeu. Continuem amb la Teresa Ticó. Bona nit i benvinguda. I amb el François Roca. Bona nit i benvingut. I que, per aquells que vulguin saber, som una mica parents, amb el François. Bueno. Una mica parents, Però bueno, que estic content també de tenir-lo, No tindràs un tractament especial, Per què no empleu Francesc, en vez de François? O Francesc, perfecte, doncs Francesc, vinga, va. Jo sé com et conec, com François. Sí, tothom li diu François. És veritat, tothom et diguem François, Bueno, m'ho han dit, et vaig... Sí. Ho vaig portar de França. Sí, això ja en parlarem, Avui em dóna que parlarem també, de Perpinyà, sobretot, De Perpinyà. Doncs Francesc, Teresa, Maria Rosa i Josep Maria. Doncs aquests quatre padrins que ens conviden avui a parlar i a apropar-nos una mica al dia a dia, a mi m'agradaria començar amb una estadística que he buscat a la pàgina de govern, a la pàgina d'estadística.ad, que aquí, aquells que vulguin saber xifres de darrera hora del nostre país, és un bon lloc per esmerçar una mica de temps. Us donaré xifres de l'any 2013. Aproximadament estàvem sobre els 76.000 habitants,
de l'any 2013, dels quals 3.000, i mireu el que dic, més de 3.000, 3.000 i escaig, passaven dels 80 anys. I més exactament, 1.600 passaven dels 85. Si sumem tot això, fem que gairebé la població major de 80 anys al nostre país és gairebé del 4%. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Jo crec que ja és una xifra per tenir present, Deia, això m'he inventat una frase molt maca per començar, deia Michel de Montaigne que les arrugues de l'esperit ens fan més vells que les de la cara. Jo no sé si esteu d'acord vosaltres, perquè veig que ningú teniu ni arrugues a la cara, No. Escolta, quan algú us diu que sou de la tercera edat, us agrada o no us agrada això? Va, Josep Maria. Bueno, això de la tercera edat, jo francament no crec que la tercera edat. Jo crec en la gent gran. I a mi no em molesta. Però no és... No em cabe de caure bé. Sí. M'estimo més que digui, bueno, som una persona gran. Sí. Això és el meu pensar, no sé, tothom pensarà d'una altra manera, no? Penseu el mateix, vosaltres? Sí. Tercera edat està ben emprat o...? La definició seu gent és gran. Acceptable. Gent gran, que sí? Sí. Sí. Perquè ja sabeu que amb això hi ha tants matisos, quan per exemple parles de la gent de color. Llavors, no, si són americans has de dir afroamericans, si no has de dir de color, si no, llavors has d'utilitzar sempre la terminologia que tothom estigui content. Esclar. Que no esgarrem pas l'entrevista ni la tertúlia al principi, No l'esgarrem pas, Escolteu, ja a mi m'agradaria saber, vosaltres, en el dia a dia, què és allò que feu? Perquè jo sé que hi ha padrins que els agrada molt allò de planyes una mica, allò, oh, que no vull sortir, que em fa mal aquí, em fa mal allà, però vosaltres quatre sou ben bé l'excepció, No, sou l'excepció que confirma la regla, Perquè no pareu fer de Déu per trobar-los a casa. La feinada que he tingut, perquè es passen el dia fora, jo no sé pas, no paren per casa, No us caurà pas el sostre a sobre, No. Això ho diu el meu marit, que no caurà el sostre a sobre. Això ho diu, Perdó, jo estic més a casa, ella és la que surt més. Ja t'ha tocat, Jo estic a casa, però més aviat al costat de casa. El per què? Perquè, bueno, jo faig... El treballador, o és un manetes. Tinc un treballador que el meu ofici era fuster. I, bueno, vaig deixar-ho, i llavors ara, un cop jubilar-me, pues, he continuat fent de fuster. No treballo per ningú. Treballo per la família. Molt bé. Per casa, pels fills, pels nets. O sigui, deixar un bon llegat de les teves obres, Sí, deixar un record meu. Em sembla molt bé. Em sembla molt bé. Ara, pot ser que hi hagi un veí que, per exemple, digui, mira, que se m'ha espatllat aquest calaix, que no... I si em fas un cop de mà? Li arreglaré. Això és solidaritat lauradiana. Sí, però que a mi que em vinguin, per exemple, i dic, oi, que la finestra aquesta canvia el vidre. No, que aquí no hi arriba. Maria Rosa. Digue'm. Tu, a part de ballar country, ui, feia moltes que ja m'han dit a mi que tu ets balladora, balladora, balladora. Ui, balladora i tant. Què et dona, tu? T'agrada molt el country? M'agrada. Sí, sí. Mover-me. Vols que fem una demostració? La música. No, això és Home, escolta, jo, per demanar... Si n'hi ha música, no vols ballar. També la cantem, Ui, vols dir? Vols ser? No? No, de veritat? No, malament, no provem. Bueno, i a part del country, tu, com el dia a dia, com ho portes? Quines activitats t'agrada fer? No, fem memòria. Fem ioga. Carai. Country. Què més fem, Teresa? Informàtica. Informàtica. Mira, si fem de tot. Fem Caritas, voluntaris de Caritas. Exacte. Molt bé. Mira. Sí, perquè amb informàtica sí, perquè jo... Més coses no fas tu. Fas més tu. Jo fem voluntari de Caritas, ara, des que m'he jubilat, diguéssim. Però abans ja em feia per la residència Sol de Clar. Sí. Molt bé. Dos cops l'any. Sí, perquè s'ha de dir que heu estat uns quants dies portant la llar de jubilats, vosaltres, Tots dos. Uns quants, Quant temps heu estat? Ho diguem? Sí, sí, clar. Sí, 30 anys. 30 anys. Bueno, 30 anys jo. Ja 30 anys. Ell 25. Jo una mica menys. Què no sabràs tu dels padrins amb 30 anys de veure'ls cada dia? Però sempre se n'aprèn, Segur. Sempre se n'aprèn. Segur, Aprens moltíssim. Ja m'imagino. I tant. I suposo que també és com una preparació, no? Sí, clar. Perquè, si Déu vol, tots hem d'arribar, no?, a ser padrins un dia o un altre, no? Sí, llavors, si tu estàs ja treballant 30 anys abans amb els padrins, quan ja t'arriba l'hora de ser tu la padrina, claro, ja estàs com més preparada. Exacte. Per això fa tantes coses, perquè ho porta molt bé, perquè ho porta molt bé. Jo faré això, quan hi puc arribar, doncs ho faig. Molt bé. Teresa, què? Jo també faig moltes coses. Explica. El dia que puc, vaig a la piscina.
dilluns, que no tinc gran cosa més. A la tarda fem memòria el dilluns, no? Dimarts... Això de memòria què és, això de memòria? Són uns tallers per memòria? Tallers. Sí, correcte. Per recuperar memòria, per treballar-la, eh? Molt bé, molt bé, molt bé. El dimarts, si puc, vaig al gimnàs, que fa dies que no hi vaig. A la tarda vaig a buscar el meu net a l'escola, que la meva filla té reunió. Dimecres tenim ioga, no? Dijous, informàtica. Déu-n'hi-do. Tenen el temps. El dijous a la tarda, el country. El dijous a la tarda, el country. I ara per Nadal, molt Càritas, quasi cada dia, quan hi ha tanta feina. A mi m'han fet una mica d'allò dels aliments i més ajudantes que venien. Ara ja ho tenim mig controlat i ara només hi anem alguna vegada. Déu-n'hi-do. Ara entenc que ja quan tocava casa... I voluntat al despatx, algun dia que falli alguna, també vaig a fer alguna suplència. Déu-n'hi-do. O sigui, tens una agenda gairebé com un ministre. Sí, igual. Ara entenc, perquè quan et trucava a casa no estaves mai. Ara ho entenc. Cada dia té alguna cosa, aquesta dona, cada dia té alguna cosa. Francesc, a veure, el teu dia a dia, com és? Bueno, el meu dia a dia és... Que s'ha de dir, i perdona'm, s'ha de dir que és el degà de la tertúlia d'avui, perquè és el que té més anys, puc dir la teva edat? Sí, sí, tranquil·lament. Francesc, 85 anys, eh? Ara heu de dir, molt ben portats, no? Molt ben portats, eh? Això és el que es diu? Sí. No em puc queixar. Explica'ns com és el teu dia a dia, Francesc. Bueno, doncs el meu dia a dia és, què et diré jo? Primerament, col·laboro molt a casa. O sigui, per qüestions de tot. O sigui, ajudo molt la meva dona dins el que puc i dins el que sé, de cara a les coses de casa, que no ho havia fet mai fins ara, fins que em vaig retirar. Després tinc també un especial interès a bricolar. Tinc també un banc allà posat i com que el meu ofici es prestava a fer de mica de tot, doncs continuo fent el manteniment de casa. Molt bé. I coses per distreure-me. I a part d'això, surto de temps en temps. Surto a Fentom. Viatges. Més que res amb el cotxe, per això, eh? Sí. Condueixes, eh? Soc home de cotxe. Amb 85 anys i condueixes, eh? Estic pensant que el dia que em diran que no, que no es pas. Passaré molt malament, eh? Els que sou conductors, això... Jo perquè el porto a la força, eh? A mi si em diguessin deixa de conduir em farien un favor. A mi em farien un favor perquè m'ha caigut sempre ben gros el cotxe a mi. Però clar, és necessari, eh? Però... I tant. Aquest mateix argument que m'estàs dient ara, Francesc, l'he escoltat amb alguns padrins, també, que sempre diuen el mateix, eh? Escolta, si deixo de fer això, no passarà res. Si em treuen aquest menjar, no passarà res. Si em diuen això, no passarà res. Però que el dia que em treguin el carnet de conduir... Ja em van bastants que ho he sentit, això. És previsible i a la vegada preocupant. Sí. Però si més no, tu pensa una cosa. Ves buscant un xòfer. Home... Ves buscant un xòfer. No, per què no? No. Algun fill, algun net, escolta, que et portin. No, això ja pot passar quan vagis amb uns punts concrets, però vull dir... La llibertat que et dona el cotxe per tu sol... Sí que és veritat, sí. Vas a tot arreu, a mi em sembla. Sí que és veritat. I si vas... No. Llavors has d'anar, doncs, no sé, et poden acompanyar al centre, et poden acompanyar a l'Iglésia. Sí. I amb alguna festa i punt. No, treu. I els més els que ha sigut més a més conductors, jo ho veig amb el meu pare. El meu pare li van treure també el carnet, perquè per tema de vista no pot conduir així. I el pobre està allò que diu, no em sé estar sense conduir, no em sé estar, em costa molt. S'ha de refiar que el portem i no és el mateix. Depens molt de l'altra gent. Escolteu, jo us vull explicar una cosa i em direu si és veritat o no. Jo no sé si és que la meva padrina era especial, però la meva padrina, abans de fer 80 anys, deia que no volia anar a la llar de jubilats perquè allà només hi havia gent gran. Quan va fer els 80, li van dir, padrina, ara ja vols anar a la llar o no? Diu, no, això és a partir dels 85. I quan va tenir 85, la pobra va morir en 88, no va posar mai el peu a la llar. És a dir, allò era per gent gran. I encara que anava complint de 5 en 5, ella no era mai gran, era sempre l'any següent. Us trobeu amb això, vosaltres que heu estat? Jo em conec. Eh que sí? Sí. Eh que sí que n'hi ha d'aquests? Sí. Perquè jo li vaig explicar, nosaltres vam ser la segona parròquia que hi havia una llar. Segurament va ser Escaldes i Gordany. Després va ser la de Sant Julià. I al principi va ser una mica difícil. Sobretot les senyores. Les senyores s'ho prenien com si fos una taverna. I no venien. Per això li he dit que un dia passava un ministre, un conseller, i em va dir després, allà només es veu que boires. Clar.
Home, jovenets, jovenets... Les senyores no gosaven de vindre. Sí. Va costar, Va costar molt. M'imagino. Però després, Però després l'últim va resultar que hi havia més senyores que senyors. Ara volia dir això. Hi ha més senyores que senyors, ara, no? He canviat tot això, eh? Doncs ara analitzarem una miqueta allò de les llars, si hi ha moltes boines o no, si hi ha més senyores que senyors, però nosaltres fem una petita pausa i tornem de seguida. Fins ara mateix. Doncs ara estàvem, abans de la petita pausa, estàvem parlant de boines, però també, qui no té aquella imatge bucòlica de trobar els padrins, fa anys, aquelles fotografies antigues encara veiem de la nostra Andorra, del nostre país, o d'aquí de Sant Julià, que trobaves els padrins amb la seva mangala, amb la boina, o les padrines amb el seu mocadoret negre, fent ganxet o xerrant allà amb cadires al carrer. No? Aquesta imatge també la teniu encara present vosaltres? Sí, però molt allà. Ja fa dies, això, eh? Però oi que sí que és una imatge que ha sigut bastant comú aquí a Andorra? I encara ho és en molts poblets, no? Sí, en molts poblets. Jo encara ho veig en poblets aquests més petits. Allà a Esterri, on jo soc d'Esterri, també ho feia. Esterri d'Àneu? Sí, Esterri d'Àneu. Sí, però aquí a Andorra en general no, eh? No, ara ja no. Ara ja no. S'ha acabat, sí. A Camp Poble i a Camp Poble. Sí, sí. No, ara no es veu. Perquè s'ha de dir que les convidades que tenim avui, de mocadorets al cap, no em porten. No. I els senyors, amb boina i amb mangala, tampoc han vingut, eh? Tampoc. És a dir, que això ha canviat, eh? Això ha canviat, eh? Això ha canviat, eh? Bueno, però és que la mangala, cuidado, eh? Depèn, n'hi ha que els falta... Ajuda, eh? Ajuda, que a vegades pot donar un cop. El necessiten, però vull dir... Bueno, mentre no sigui per fer-la servir per donar-te un cop de garrot, eh? Però que també n'hi ha que els hi costa, que els hi recepten, que la portin i que no, que fa molt... Això també és veritat. Volies dir alguna cosa, Josep Maria? Sí, jo recordo del carrer José Enric Barfany, que abans en diuen el carrer dels Xiulets. Dels Xiulets, sí. Bueno, hi havia uns, és molt diferent del que era ara, molt més estret, no? Hi havia uns pujadors que entraven a Monera, no? Que pujaven amb la palla, l'herba, no? I a baix hi havia pues, la cort, hi havia el matxo, el rup, no? I feien una raconada. Clar, les cases no eren tan altes com ara, no? I donava el sol. I a l'hivern s'ajuntaven unes quantes senyores i feien la brisca en aquell raconet. I estaven bé, i feien el sol, i feien la brisca. Perquè vegis la imatge aquella que diguem, no? De trobar-se una mica a l'aire lliure, no? Que sempre ha sigut. Exactament. I Andorra també ha convidat, sempre. Eh? És a dir, la gent del país, hem sigut sempre gent, tant joves com de mitjana edat, com tercera edat, com de quarta o cinquena, perquè en parlarem quantes edats n'hi ha, ja en parlarem, eh? Perquè aquí hi ha unes certes diferències d'edat. Llavors hem de parlar qui és quarta, qui és cinquena, o quantes n'hi ha, no? Però és veritat, eh? Això... És un país que ha convidat a la gent a sortir al carrer, sempre. Eh? Fem molta vida tots plegats. Pública, no? Allò, sortíem al carrer, ara estem a la plaça, ara... Eh que sí? Ara tothom va a la seva, no és com abans. Perta tendència per fer-se, això, eh? Ha tocat un tema gros, eh? Ara has vist el que ha dit? És veritat. Francesc? Perta tendència per fer-se. Abans s'ajuntaven més els veïns i els d'allò, ara tothom va cap aquí. Sí? Creus que això ha canviat cap a malament, no? Jo crec que ha canviat. Cap a malament, no? No, cap a malament, no. Home, diu que si algú va a la seva bola... No, és diferent, ha canviat. Ara fan més activitats i cada un va amb el seu. Vull dir, no és com abans s'ajuntaven a jugar a cartes o a... Ni res. El creixement de mà ha portat això. Els nens igual jugaven al carrer i ara... Fa 70 anys quanta gent hi havia a Sant Julià, quanta n'hi ha ara, no? Jo era xavalet i hi havia 500 persones, 550. I ara, una mica més, una mica més, eh? Clar, és que tot canvia, eh? Tot canvia. Llavors el ritme de vida que es porta també fa portar... Bueno, amb la gent que porta la Teresa, com vols trobar-la? Oh, la Maria Rosa també. Bueno. Escolteu, més temes que us volia comentar. Què és allò que costa més de fer-se gran? Amb la vostra experiència personal, què és allò que creieu que costa més? El pensar que no... Si et quedes sense salut, o podràs disfrutar, a part d'aquí, no sé. Però aquí no se'n passa el cas vostre, eh? Perquè esteu com gínjols, eh? A que sí? Esteu com gínjols. Mentre puguis... Què creieu que és el que es fa més... Costós. Més costós, de fer-se gran? A mi em fa por de quedar-me, que no em puga moure i que m'ho tinguin que fer tot. Això sí que em fa por. Això és la por de... Aquesta és la... Això és la meva por. Bueno, que tothom tingui que estar per mi i que no pugues moure amb el nervi que ets tu. Vas fent gran, perds aptituds. Sí, jo ho noto perquè feia moltes activitats quan tenia l'edat de la Maria Rosa o bé de tots plegats. I
veig que... Clar, ara ets una mica més prudent. He d'anar més amb cuidado. Sí, però Déu-n'hi-do. Però bé, tot i així encara... Bé. Però Déu-n'hi-do, perquè es porteu gairebé 15 anys, el Josep Maria i tu. Un disbarat. No. Gairebé 15 anys de diferència, Això que ho portes molt bé, però molt és que el Francesc, Déu-n'hi-do, És un dels padrins actius, Amb 8 anys, s'ha mort 7-8 companys meus. Vam fer un cafè a la plaça l'altre dia, i m'ho deies, amb una taula del bar. Això et fa rumiar molt, moltes vegades hi penso molt. Sí. Aquest comentari me'l va fer. Vam estar fent fa uns dies un cafè a la plaça amb el Francesc i em va dir, diu, mira, he volgut seure en aquesta taula, allà al cafè, diu, perquè aquí és on ens trobàvem sempre una colla de 7 o 8 persones. Diu, només quedo jo. I vam començar i dic, escolta, no m'espantis. Però sí, és allò... La veritat. Et fa pensar, no? Lògicament et fa pensar, perquè dius, vam marxant i... Però, escolta, jo sempre dic el mateix. Com més es gaudeixi i més es porti una vida activa al país, si després, pel que sigui, perquè ja tens 95 anys i no pots portar potser una vida tan activa, recordar tot el que s'ha fet ajuda molt, Que hi ha gent que no ha fet mai res. És discutible. Que hi ha gent que no ha fet mai res. Hi ha gent amb 50 anys que encara estan per començar a fer alguna cosa. Que són d'aquella gent que només agrada... Ai, que estan planyent tot el dia, ai, que em fa mal aquí, ai, que si plou em constiparé, ai, que si fa massa sol em cremaré. Carai, tots són problemes, En coneixeu, padrins, aquests tan quejiques, que es diu? No, sí, que n'hi ha algun. Sí, n'hi ha algun. Com ha tingut el seu... Comptats, activitat, molt comptats. No n'hi ha tants. El seu nivell, més o menys, tothom s'ha mogut quan ha sigut l'hora de poder-se moure. Sí. S'ha de fer. Això ho sabeu millor vosaltres que jo, però els metges sempre diuen una cosa. Activitat. Per tot. La persona que es queda a casa, allà mirant el sostre, les parets, malament rai. Activitat. Vida activa. El jubilar-se avui, el jubilar-se avui, no és com jubilar-se fa... Jo veia fotos de la meva padrina, per exemple, o de la mare de la meva padrina i així. Clar, eren persones que amb 50 anys ja semblava que en tinguessin 90. Perquè ja vestien d'una manera, la vida que portaven era molt... L'esperança de vida era molt més curta, però és que ara jubilar-se és començar a viure, Sí, és veritat. És començar a viure. Abans 65 ja eren grans. Sí, ara no. Ara hi ha gent de 85 que estan millor que abans molts de 60. Sí. Sí que és veritat, això. Mira, sí. Diu, per mostra un botó, Per mostra un botó. El Francesc, Per mostra un botó. Ai, senyor. Escolteu, creieu que la gent gran a Sant Julià de Lòria i al país en general està prou ben tractada? Creieu que hi ha prou sensibilització envers la gent gran? Sí. Sí? Molt. Sí. Creieu que això ha millorat? I tant. Amb el temps, sí, no? Ha hagut una conscienciació? Trobeu que sí? Sí, indiscutible. Sí, i tant. Teniu nets, tots, vosaltres? Tots teniu nets? Sí. Podem dir les edats dels vostres nets? Sí, però... Vinga, va, diguem les edats dels vostres nets. En tinc de 9, nen, una nena de 8 i pico, un de 5, i un de 1 i mig. Molt bé. 4. Molt bé. Teresa? Jo tinc una nena de 15 i un nen de 7. Francesc? Déu-n'hi-do, sí. Desplegat. Jo en tinc un de 25 anys. Un net de 25 anys, Una homenàcia, Una homenàcia. 25 o 26, ja. Déu-n'hi-do. Clar, és que s'ha de notar la diferència d'edat aquí d'alguna manera, Es troba tot arreu. Es troba tot arreu, I el tracte que teniu amb els vostres nets és... Jo molt bé. Fantàstic, suposo, no? Sí. Perquè... El petit, sobretot, m'adore. Quan me veu, padrina. Que es torna bastant trasto, ara, però... Són molt carinyosos. A vegades em diu, que fa quants dies que no t'he vist, padrina. És veritat, i això m'ho diuen molts padrins, Els meus pares també són padrins. Que a mi em diu padrina, Que jo sóc de la vieja escuela. Sí, la neta dels meus pares també m'ho diuen, i també són padrins, i diuen que els que ja són padrins, ja han tingut nets o netes, que encara ho porten millor que quan han sigut pares. És veritat que fa com més il·lusió ser avi o ser padrí que ser pare? Perquè aleshores la responsabilitat és dels pares. És més fàcil. Clar. És més fàcil. Per què? Digue-ho. Perquè el pare ha d'agafar moltes postures que a vegades no... Els fills no... El seu fet d'haver de creure o haver de seguir un ordre de vida els mortifica i llavors els pares han d'assumir
aquesta responsabilitat. I els padrins, no tant. Els malcrien, no? Sí. Allò és l'obligació. Sense arribar a això, potser... Jo no tant, malcriar. Sí, però vaja, no hi ha la duresa ni un bon tros, la duresa necessària. De quan ets pare. De quan ets pare, de 80. M'imagino. Per això també els nets i les netes tiren tant cap a casa dels padrins, és normal, eh? Sí. Perquè ja saben que no hi ha regañines, no hi ha amonestacions, poden menjar més xutxeries, hi ha més pastissos... Sí, no, ja. Ja perquè els nostres, quan venen a casa, si els hi venen d'estudi, venen a casa, ja se'n van cap baix, allà al rebost, i sap que allà hi ha les xutxeries. Sí. Ja no els hi has pas de dir. Ja se'n van directes. Puc agafar-te. Jo ja els hi dic. Primer berenar, eh? Sí. Primer berenar. Avui en parlarem. Sí. No tot ha de ser festa, la vida, eh? No tot ha de ser festa, eh? Ai, sí. Hi ha una imatge que, qui més no, ens hem trobat tots, no? Si agafades agafem un transport públic a les grans ciutats. Jo, per exemple, sóc dels que a Barcelona, més que el bus, agafo el metro, perquè a mi m'agrada anar allò ràpid als llocs, i com que no hi ha cues ni semàfors, ara déu-n'hi-do com està a vegades a quines hores al metro, no? Però aquestes ciutats grans que tenen mitjans de transport com aquest, a part que es fa molt més fàcil el transport de llarga a llarga de la ciutat, és curiós que a vegades et trobes amb vagons, que hi ha vagons reservats i clarament indicats per gent gran, per dones embarassades, per gent amb manca de mobilitat, i veus que estan sempre plens de gent relativament jove, no? I jo he presenciat, sortosament, no sempre, però moltes vegades, malauradament, moltes vegades, sí que he presenciat d'entrar gent amb certs problemes de mobilitat, fins i tot amb un bastó, amb una mangala, no? I no aixecar-se ni fer menció a ningú de cedir el lloc, no? És trist, sortosament no és majoritari, no, passa esporàdicament, però jo ho he vist, no? Com, si us trobem en una situació d'aquestes, com ho viviu vosaltres? Us emprenya una mica això? Clar. Us empipa? A mi sí. Sí, molesta. Eh que sí? Perquè abans s'aixecaven. Eh que sí? Abans s'aixecaven més. Ara no s'aixeca ningú. Això és a qui volia arribar. Abans s'aixecaven més. Jo et dic una anècdota d'això. Fa uns quants anys, no massa anys, eh? Ja havia complert els 80 anys. Anant amb un funicular. Sí. I estava amb el player i jo estava dret. Hi havia una noia d'uns 17 o 18 anys, que la tenia molt... Ella estava sentada i s'aixeca i em diu, avi, sentis. La primera vegada que vaig sentir dir avi. No ho vaig dir mai ningú. Bueno, amb 80 anys ja apareixia un respecte, no? Sí. Un respecte, un avi, respecte. Sí. N'hi ha algun, però sí, no gaire. Sí. No, ben... Home, ja qui viu que la tercera edat és l'edat de la llauna. I diuen, per què? Diu, perquè diu que et conserves bé. Quan et diuen que et conserves és que és l'edat de la llauna, sí. Ja, no? Sí, està ben dit o no, però... Sí, tens raó. És veritat, eh? Això... Escolteu, no, però sortosament s'ha de dir que abans potser s'aixecaven més, però també ara és molt... No és significatiu, potser, que hi hagi gent una mica cara dura, no? Això també s'ha de dir que no. Hi ha joventut de tot. Hi ha joventut molt macos i n'hi ha que no tant. A tot arreu hi ha de tot, eh? Això, sí, no serem pas una excepció. Això està molt... Què ha canviat en les vostres vides d'ençà que us vau jubilar? El més important, el canvi més gran que heu fet. Que no tens que anar a hora de rellotge. O amb l'agenda que portes, Maria Rosa, no sé pas què dir-te, eh? També t'hi sé una miqueta, però no. No sé pas què dir-te, eh? Jo anava, pencava més abans, ara estic més tranquil·la. Sí, no? Això és una mica un dels... Jo tenia botiga i feia moltes hores. Pensava que encara tenia algú que m'ajudés, però ells plegaven i se n'anaven, i jo era la que obria, jo era la que tancava, i dies de festa, i de tot. I ara, clar, encara que no pari, m'ho combino millor. Ah. Sí. Pots combinar millor, és sí, això? Sí, clar, temps per fer moltes combino més coses. Bé les coses, sí. Me'n vaig al Pallars, que tinc una germana molt gran, que és la meva mare, per mi és la meva mare, i vaig, m'hi passo uns dies amb ella, que abans no ho podia fer, i anava clar. El diumenge al matí i tornava a la nit. Clar. Clar. I ara, clar, canvia molt. A mi, sí. Per molt millor, sí. Pues bueno, Josep Maria? Jo sí que m'ha canviat. Sí? Sí, tinc més feina ara que abans. Oh, carai, sí. Carai, escolta, sí. Això em fa patxoca, eh? Ah, sí. Sí, sí. Bueno, això ja ho portava al cap, eh? De que quan m'hi jubilaria, pues, com que el meu ofici era fuster, pues, de fer coses manuals. Dedicaré més temps, clar. Dedicaré més temps.
I, pues sí, he dedico temps. No sempre estic ficat amb la fusta, perquè també encaparre, I a les tardes, si fa bo, pues me'n vaig a l'hort. Tinc un hort, que faig una mica de bon temps, una mica de verdura i alguna cosa, tomates, perquè... Molt bé. Bueno, pues així es passa el temps, però vull dir que no me'n sobra de temps, més aviat me'n falta. Sí, sí, no, és el que es veu. Maria Rosa també hi va a l'hort, mira si em fa de coses. Jo també. Que això no ho ha dit, Això no ho ha dit, mira. Teresa, gràcies per apuntar-ho. Sí, però... Que sigui l'última vegada que ho facis, Maria Rosa, d'amagar-te coses. És que no m'ha deixat arribar. Però passa una cosa, pujava més... A mi m'agraden els horts, també, però no. Pujava més temps enrere i ara, però és que ara té tantes obligacions que a l'hort hi puja poc. Sí, però quan vas estar malalt ho va fer tot ella. Sí, el country, la memòria. Escolta, no el deixis sol, a l'hort. Que prou feina té el programa amb la fusta, No me la tabalis, No, però ja tens per tot. Escolta, és que... El canviar va bé. El canviar va bé. El que passa és que anar a l'hort, perds no sé, no penses... No penses en res. No, hi passa el temps ràpid, Sí, i llavors fas la tertúlia amb el veí i quan és el moment de plantar et canvies coses, però és això, però allò... I, bueno, i així és, vull dir, no és per cap... per fer un negoci, ni molt menys, és per poder fer una distracció i són coses que són horts que són deixats dels pares i també t'agrada de mantenir-ho. Mantenir-ho. Aquells que ho van deixar, doncs, de mantenir-ho. Hi ha un tema també que m'agradaria tractar amb vosaltres, perquè sabeu que la crisi no ha fet bé a ningú. La recessió econòmica, Andorra no se n'ha salvat, no som una excepció d'aquesta recessió, ha fet molt mal, ha causat molts estralls, hi ha famílies que ho passen malament, però en països del nostre entorn més immediat, com pot ser França i Espanya, sobretot Espanya, que encara ha sigut, o podem dir que la crisi s'ha salvat encara una miqueta més, veiem com moltes famílies han tingut sort dels padrins, han tingut sort dels avis, perquè no tenen ara els diners per pagar, per exemple, una noia, com es diu, una cangur, una cangur per cuidar els nens, per exemple, o no tenen els diners per portar el nen a la guarderia. Sort n'hi ha dels padrins. A Andorra, a vosaltres, que tots teniu nets, bueno, els que ja tenen nens de 25 anys ja hi ha poca guarderia, però bueno, però vull dir, els que teniu nets més jovenets, us heu trobat que sou veritablement un flotador? Sí, clar. Per ajudar els fills o les filles, que sí? Sí. Això diuen que ha salvat els padrins avui, sobretot en països com Espanya, han salvat moltes economies. És a dir, molta gent ha tornat a viure, quan s'han quedat, per exemple, sense poder pagar la casa, a casa dels padrins, amb nets i tot, per menjar, per dinar, per sopar, si més no, o per deixar cuidar durant el dia els nens. Exacte, per cuidar-los. Anar-los a buscar a l'escola, portar-los a l'extraescola... Jo em conec a Madrid uns veïns de la meva germana que els hi han pres el pis i ara viuen tots a casa els avis de la jubilació dels avis, perquè estan tots al paro, No, això és fumut. I viuen de la jubilació dels avis, en té dos de veïns la meva germana. Això és fumut, És molt fumut, perquè... I n'hi ha així, n'hi ha molt, Sí, en fotudes. I jo sóc dels que, quan veu per televisió, amb un mitjà de comunicació, social, com un telenotícies, i veu la imatge d'un desnonament. Tot desnonament, deixar una casa i quedar-te al carrer, és prou trist per tothom. Però a una persona de 20 anys li passa això i ja té força suficient per fer el que calgui. Ara jo he vist padrins i padrines amb més de 80 anys de com els desnonaven i deixar-los al carrer amb una maleta, i ara què fem? És molt trist. Això no té... Bé, jo crec que no hi ha res comparable a una humiliació d'aquest tipus. Quan una persona és gran, es mereix tot el respecte, no només de la població, sinó també de les institucions. I que per temes econòmics, per maldades, que a tothom li venen maldades, no voluntàriament, sinó desgraciadament venen sols els problemes, poder veure una imatge d'un padrí o una padrina amb més de 80 anys desnonat al carrer amb una maleta, com dient, on aniré a dormir, en un banc del parc o a on, Això és una imatge que a mi em provoca un mal i un rebuig extraordinari. No sé què us passa a vosaltres quan veieu una cosa d'aquestes. Home, sí, és lamentable, això fa. És terrible. A pena de veritat. És terrible. Tot i que s'ha de dir que la gent gran avui dia està molt millor de salut i d'energia i així, però no és normal. Però n'hi ha de tots. No és normal. Fes veure que un estigui de l'esquena d'aquí d'allà i que el deixin allà al carrer. Com dormirà allà? Sí, sí. Com porteu, parlant de mal d'esquena, com porteu els mals? Teniu alguna xaque? Jo l'esquena és el meu problema. Sí?
molts anys, eh? Doncs fas cara de tenir cap mal, eh? Era jove encara, eh? Quan ja tenia el problema de l'esquena, fa 30 i llavors no és perquè siguis ja jubilada, eh? Això ja venia, no, eh? No, ja ve d'anys, sí. Francesc. El que passa és quan t'has jubilat, aquests problemes s'accentuen. Sí, per què? Perquè el desgast del cos, d'allò, i tants problemes. Doncs jo em quedo menys enganxada ara que abans. Potser és que la botiga feia més esforços, em quedava clavada, clavada, em tenia que ingressar. No he arribat a cap punt greu, però em molesta a vegades. Sí, sí. Sí, sí. I vosaltres com porteu els aixaques? Tu creuem els dits, eh? Van fent així, creuem els dits, que de moment no ens fa mal res, no? No, no, no fa mal res. Bueno, jo sí que puc dir que un cop em vaig jubilar, vaig agafar una depressió. Això hi ha molta gent que li passa. No sé si va ser de que et trobes que estàs amb aquest col·lectiu d'avis, sí, i estàs cada dia amb ells, sí, parles, expliques tot això, i després tot de cop i volta et quedes completament a zero. I dius, i ara què? Sí, fa. Bé, és perquè està 26 anys. Aviat es diu, eh? Amb aquesta gent, amb gent grans, amb el col·lectiu. Aviat es diu. Pues aviat es diu. Perquè durant aquests 26 anys jo hi he après moltes coses que els ignorava completament. I són gent que t'explicaven i et diuen que el que has de fer és escoltar-los. Escoltar-los i bé. Que n'hi havia un que era com una enciclopèdia, que sempre t'explicava coses. Un dels dies pues, m'explicava algo i jo no sé com va ser, vaig mirar cap al costat. I em diu, si no m'escoltes, plego. No, bé. Què és allò que s'ha après més amb aquests 26 anys? Pues he après moltes coses, potser, no sé què li vaig dir, moltes coses que ignorava. Tant amb l'ofici com amb els horts. Molt bé. Moltes coses. Clar, és que l'experiència és un grau important. És un grau, és un grau. Coses que les ignorava completament. Quan trobes un vell pagès de casa nostra, d'aquí del país, que veus que fa un dia amb un sol que es patega i diu, ui, avui nevarà, i tu dius, què? Què? Dues hores, canvia l'astre i ja està nevant. Sí. Com ho saben? No ho sé, l'experiència. Sí, l'experiència. L'experiència. Sí. És important, eh? Sí. És important. No fallen mai. Sí, perquè si veuen sortir... Ara les marques no són prou, no són bones com abans. No. Abans, quan sortia una broma, per exemple, per aquí a la banda de Fontanera, hi ven a la tarda pluja. Sí. Sí. Ara tenim que, si sortia una broma, no esperis pluja. No. Canvia. Sí. El temps ha canviat una mica. Sí, també, també. Sí. Ja diuen de l'escalfament global, no? Pues no ho sé, eh? Però... Sí. Per exemple, nevar, jo recordo de jovenot... Allò sí que eren nevades, que fes Francesc. Que tenien les nevades, que s'agafaven sí, sí. La terra. El que passa que potser de meu fill, que els medis que tenim actuals per llimpiar i tot això abans no existien. I la neu quedava als carrers i les carreteres durant dies i dies. I diuen que la construcció també afecta molt. A l'haver més construcció fa que no hi caigui tanta bueno, neu. Hi ha una d'allò d'escalfor, sí, que també... també. Però vaja, encara a vegades neve bastant, sí, però, sí, sí. Però les nevades d'abans són... Res, eh? Que fèieu un caminet per sortir de casa, gairebé. I tant, caminet, sí. Un caminet. Hi ha alguna casa al carrer José Enric Marfany, que actualment aquestes cases ja no existeixen, una vegada van haver de sortir a la finestra amb una escala. Déu-n'hi-do. Degut a la nevada que va fer, i el vent, el vent i el vent que la va acumular a la porta. Clar, les congestes a la porta, feien, sí. Perquè llavors al davant no hi havia un camp. Sí, sí. I la va acumular i van haver de sortir per l'escala, per la finestra amb una escala. Que a Andorra tenim coses molt maques, però quan bufa el torb, sí. Poca broma, eh? Perquè allò... Jo penso que, no ho sé, no tant com abans. Potser ho fa el creixement del país, tota l'edificació i tota la quantitat de calor que es llença... L'atmosfera pues, ha fet que no hi ha aquelles nevades tan... Però a Sant Julià no s'ha perdut mai que sigui una parròquia ventosa, eh? Perquè Déu-n'hi-do, bufa més ben aquí que arreu, sí, eh? No, sí, això és veritat. Això sí, això no ha canviat. Sant Julià, per un regular, vent sempre. La meva padrina em deia sempre, que era filla de Sant Julià, que em deia sempre que els burros vent. Volaven. Sempre sí. Fet vent. A Sant Julià. I jo no ho entenia. Vent calent, sempre vent té molt.
I diuen, diuen els avis... Era un vent molt calent. Era un vent bo, sí, el temps era un vent molt calent el diumenge. Diuen que aquest vent diu que baixa del forat d'Os. Ah, sí? El que tenim aquí a Sant Julià? Diuen, els avis diuen que baixa, perquè si a vegades passes d'aquí de Xuvall cap amunt, arribes a la marginera de Gabral, ja no bufa tant. No. I diu que baixa del forat d'Os. Això ha dit pels avis. Curiós. Oh, si ho diuen és que ja deuen tenir fonaments per dir-ho. Sí, un fonament. Sí, sí, segur, segur. Segur. Jo amb això soc molt respectuós. Quan ho diuen és per alguna cosa. Per alguna cosa. Si no, no ho diuen perquè sí. Que porten 80 anys o 90 anys investigant el per què. No? Exactament. És més, sí, sí. És Sant Julià, en el fons, té una situació més nord-sur. Sí, sí. Que en Andorra i Escaldes queden més a l'est. Sí, sí. I no agafen tan bé. S'ha de notar. És com li passa també a l'única vessant atlàntica del nostre país, és el Pas de la Casa. I ja es nota, perquè el fred que fot allà... Això és terrible. Això és un altre món, mai millor dit, eh? Pas de la Casa, sí, jo hi he treballat i... Sí, no, no, es nota, es nota. Allò no canvia, eh? Ni allà la boira baixa, a les 6 de la tarda ja fa un fred. Quan puja la boira de baix, escapa't, eh? No, no, prou, prou, no, fa respecte, eh? Se'ns acaba el temps. Falta molt poquet per acabar. Digues, perdona. Jo li explicaré una cosa, que durant els anys que he estat aquí a la llar dels jubilats, vam fer dos aconteixements molt importants. Sí. Que va ser dos centenaris. Que això no es fa cada dia. Eh? No, no. Dos centenaris. Déu-n'hi-do, fa patxoca, eh? 100 anys, eh? Un segle. Un segle, sí. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Jo recordo ara, i ara em comentaràs més això dels centenaris, però recordo fa molt poc, em va dir una persona de Tremp que va morir el sastre del poble, ara, fa no res, amb 107 anys, que anava a la llar de jubilats només a dormir, perquè pel matí ja s'aixecava, anava com un pinzell ben vestit, com era el sastre, cosia fins l'últim moment, i anava amb uns tratges perfectes, i se'n anava tot el dia fora al seu xalet, amb els fills, amb els nets, amb els besnets, i tornava al vespre per dormir a la llar. I va morir amb una activitat, com si tingués 60 anys. 107. Això també deu fer patxoca, eh? Arribar a 107 anys... Sí. Bé, d'aquesta manera. Si tens amb facultats com cal, Déu-n'hi-do, eh? Això és important, eh? I per acabar... Perdó, digue'm, sí, Josep Maria. I aquest avi, dels avis que van ser... Els centenaris. Els centenaris, em deia, jo li parlava amb ell, i em diu, vos, que diu... No compten els anys, no compten. Comptes la salut. Sí, és veritat. La salut és el que compta. És veritat. I tenia raó. És veritat. I després, dintre d'això, també vam fer set bodes noces d'or. Carai, de 50 anys, no? 50 anys. Molt bé, també. Set noces d'or. I també, Déu-n'hi-do, el maco que va ser. Eh? Aquí també s'ha de... Quants anys porteu casats? 50 farà... No, portem 46. Bueno, això ja està... Ja ens hi acostem. Ja esteu acostant-vos, eh? Ens hi acostem. Això, 46. Això és doblement bonic. Per una banda, perquè la xifra de 50 és molt maco, però, noi, no sé qui ha de tenir més paciència, perquè són molts anys, d'aguantar-se. Molts anys, molts anys. Sí. Mútuament. Això, no sé qui té més delicte, jo no? Jo fa 60 no sé quants. Ja porto 60 no sé quants, no? Déu-n'hi-do, eh? Quina sort, jo només vaig arribar a 25. Mira si canvia la cosa, eh? Clar, clar, sí. Però Déu-n'hi-do, quan s'arriba a tants anys, penses, aviam qui fa més cara de paciència, els dos, vas mirant allà la dona i el marit, aviam qui fa més cara de paciència. Què en treus per aquí? Un xec? Ai, gràcies, molt amable. No calia, no calia. Ja diu que vol acabar, no? Sí. A veure, jo li explicaré, li diré, li recitaré una poesia que no és feta meva, eh? Em farà molt bé. Me la va fer un avi que precisament vinia bé, que venia a Sant Julià, la seva senyora, a passar l'estiu. I era un home, un senyor, que tenia moltes llums. Sabia tocar el piano, sabia música, sabia molt bé. I em va dir un dia, vam agafar amistat, diu, vas, apunta. Apunta i no tiris. I vaig apuntar. Bé, jo m'ho he posat amb net i un company meu m'ho ha il·lustrat. Molt bé. A veure. I a veure, és una poesia dedicada a la gent. A veure, tinc ganes d'escoltar-la. Sí. Podem enfocar-li bé? Sí, aviam, que avui ara la càmera és tota teva, Josep Maria. Sí, sí, doncs endavant. Poesia dedicada als avis. Hola, avi. Hola, avi. Us dic per respecte, no per edat. Tot ésser humà neix amb un destí. Per això jo no crec en la tercera edat. Per
perquè si aquesta frase fos real, les persones no són màquines, no se'ls pot manipular ni classificar, ni per edats ni per etapes. Per això tots tenim un destí llarg o curt, no ho sabem. Per això jo sempre deia que sóc dignes d'admirar i respectar, perquè en aquesta vida heu passat estones bones, dolentes, amargues i una guerra. Que diguin o inventin el que vulguin, que vosaltres el seu dia no haguéssiu sembrat, ara nosaltres no seríem la vostra collita. Valen més tots els vostres anys d'experiència que tots els nostres estudis. Us admiro, us estimo, avis. Josep Puig i Riu, autor. La llar del jubilat de Sant Julià de Lòria, 7/12/1985. Doncs jo faig un aplaudiment, perquè m'ha encantat, de veritat. No ha pogut ser una millor manera d'acabar una tertúlia com la d'avui. Moltíssimes gràcies per aquest... Això sí que és una sorpresa preciosa, de veritat. És molt maca. Josep Maria, t'ho agraeixo moltíssim, de veritat. Això fa entendrir, això fa entendrir... A tots ens brillen una miqueta més els ulls, perquè són d'aquelles coses que ens agrada escoltar, i més quan s'escriuen sortit directament des del cor, perquè això està clar que ho ha dictat el cor, sí, no? Sí, sí. Ho ha escrit una mà, però ho ha dictat un cor, no? Sí. Jo havia preparat també una frase per acabar, d'Ingmar Bergman, que deia, i troba't que és una frase molt bonica, envellir és com escalar una gran muntanya. Mentre es puja, les forces disminueixen, però la mirada és més lliure i la vista més àmplia i més serena. Avui, amb vosaltres quatre, ens heu fet tenir una vista molt més àmplia i molt més serena del que és la tercera edat, perdó, la gent gran, que hem quedat, que diríem, la gent gran, i de veritat que només que hagi servit aquesta tertúlia per apropar una mica la vostra experiència quotidiana, i sobretot, per fer que la gent més jove siguin extremadament respectuosos amb els nostres padrins, perquè si estem tots aquí és per ells. L'Andorra que tenim la van fer ells. Els nostres pares han sigut els seus fills, etcètera, etcètera, etcètera. O sigui que els devem un respecte i un agraïment etern a tots els padrins de la nostra terra, perquè aquí estem parlant d'Andorra i de Sant Julià, no? Però també de tot el món. Gràcies a tots quatre, de veritat, per haver vingut, per haver-nos apropat a la gent gran de la parròquia al programa i dir-vos que escolteu, que quan vulgueu, sigui per country, sigui per informàtica o pel que calgui, aquí ens trobem, Molt bé. I nosaltres pleguem. Res més, dir-vos que gràcies per seguir-nos cada programa i, com sempre, el proper, molt més. Sigueu bons.